Era el començament de la tercera era de la humanitat, 10 anys després de la guerra entre la Terra i els Minbari. El projecte Babylon era un somni que es va fer realitat. El seu objectiu, evitar una altra guerra construint un lloc on els humans i els extraterrestres poguessin resoldre les seves diferències pacíficament. És un punt de trobada, una llar lluny de casa per diplomàtics, aprofitats, empresaris i rodamons. Humans i extraterrestres envoltats per 2.500.000 tones de metall en rotació, sols en la foscor. Pot ser un indret perillós, però és la nostra última esperança d'aconseguir la pau. Aquesta és la història de l'última estació Babylon. Som a l'any 2258 i l'estació es diu Babylon 5.